Com molts de vosaltres, estic indignat i frustrat. El passat 29 d'octubre, més de 200 persones pergueren la vida i milers tot el que tenien. Així que avui no hi ha pel·lícula ni massa broma. No parlaré de la gestió del govern valencià, que em sembla criminal, però sí parlaré de la del rector i el seu equip, el qual va convocar una sessió extraordinària del Consell de Govern el 31 d'octubre, mitja hora abans de la sessió ordinària, per anticipar les eleccions a rectora o rector, que sembla que era el més important en aquell moment. I després va convocar una altra sessió extraordinària el 7 de novembre per ajornar-les. Supose que algú li haurà dit la penosa imatge que donaven les seues prioritats i que millor que la gent no votarà amb el record de la seva gestió fresca, per si de cas. Així que avui parlem d'eleccions i de la gestió de l'emergència. Dins capçalera. El rector va convocar un Consell de Govern extraordinari mitja hora abans que l'ordinari, amb un únic punt en l'ordre del dia, la convocatòria anticipada d'eleccions a rectora o rector, i un altre, el 7 de novembre, per ajornar-les. Esteu atents, que això es complica més que la trama de Dark. Es veu que el dijous 24, quan es va convocar el Consell de Govern ordinari, no pensava avançar les eleccions, però d'ahir al dijous 28 va decidir que sí. A més, en la situació del dimecres 30 i del mateix 31 no li semblava greu com per a reconsiderar-lo. El rector diu que avança les eleccions per 3 raons. Perquè cal avançar en el desplegament dels nous estatuts i és millor que ho faci un equip que entra que no un que és. Per economia processal, en fer-lo coincidir en les eleccions a les direccions de centre, departament i instituts del desembre. I la que més m'agrada, perquè ja ha complit el seu programa electoral excepte en algun flec. I cal proposar uno de nou. Jo avui no volia fer broma, però m'ho fica complicat, perquè dir que el seu programa, aquell de lo mismo que promete el resto i 2 huevos duros, està complit, només puc entendre-lo des del cinisme. Jo em vaig plantejar si el rector pot avançar les eleccions, com el president del govern o el de la Generalitat, o no pot fer-ho com l'alcaldessa de València. I vaig fer els deures. El president del govern pot fer-ho perquè així ho diu l'article 115 de la Constitució, i el de la Generalitat perquè ho diu l'article 28 de l'Estatut d'Autonomia. L'alcaldessa, tanmateix, no pot fer-ho perquè l'article 32 de la llei de règim electoral diu que les eleccions seran cada 4 anys. La LOSU diu poc, però els nostres estatuts, tant els nous com els antics, diuen que les eleccions ordinàries les convoca el Consell de Govern quan procedisca d'acord amb el reglament electoral i que les eleccions extraordinàries són les que promou el claustre per remoció del rector. També diu que el rector només cessa pel compliment del període per el qual va ser triat, que acabarà en maig de l'any que ve, o per dimissió. Li vaig preguntar al rector si havia dimitit i em va contestar que això voldria jo. Però això era el 31 d'octubre, perquè el 7 de novembre va dir que havia consultat en els serveis jurídics de la Generalitat, que es veu que els nostres no li agraden, i que sí que tenia que dimitir, i que ja ho farà. Però no ens desviem. El reglament electoral diu molt clar que les eleccions ordinàries les convoca el Consell de Govern en el primer trimestre de l'any en el qual finalitza el mandat. I ni aquest és el primer trimestre, ni aquest és l'any en què acaba el mandat. Així que jo concloc que el rector és més com l'alcaldessa i no pot anticipar eleccions. Però si aquesta controvèrsia vos sembla poc, el reglament també diu que entre l'aprovació del calendari i l'inici del procés electoral hi ha de passar mínim un mes. I fins a 9 dates del calendari que es va aprovar el 31 no complien aquest termini, incloent la presentació i la programació de candidatures. I vosaltres direu que tenien arguments sòlids per a rebatre'ls. Doncs no, bàsicament em van dir que patatas. El 31 d'octubre es va votar com si jo haguera llegit un passatge de Mortadelo i Filemón en lloc de les normes bàsiques que regeixen la nostra universitat. I només vaig votar jo en contra i 4 persones es van abstindre. El 7 de novembre, el nou calendari que es va aprovar sí respecta els terminis que fixa el reglament. Un problema més per al rector, però jo sincerament no vull pensar que aquest sigui el motiu de l'ajornament. Al rector li vaig dir que considera que està utilitzant el seu càrrec per atraure avantatge electoral i que això és molt lleig, que jo el tenia per una persona més íntegra. Però ell em va dir que ell també m'entenia per una persona més íntegra,
però a mi em va sonar allò del pati del col·latge que dia rebota, rebota i en tu culo explota. Vaig a tractar de ser concís perquè em vull la sang. I si la trama del punt anterior era complicada, aquesta està plena de dades com JFK. En l'informe del Consell Ordinari, el rector va estar parlant 20 minuts de la gestió de l'alerta. Preferís que ho vegeu vosaltres, que ja està pensada en la web de la Secretaria General. Vos destaque els highlights. El director de l'àrea de prevenció i màxim responsable ha fet un treball excel·lent i brillant. El rector considera que quan va votar l'alerta roja reaccionaren d'immediat, tot i que no van dir res fins passada la 1 de la vesprada. El rector va tornar a dir la pitjor frase possible, si és que aquí no llovia, una frase que les delegades i delegats de prevenció sentiren moltes vegades el dia 29. També diu que van decidir suspendre les classes a migdia i donar flexibilitat als treballadors de les zones afectades perquè pogueren anar-se'n i que així va ser. Mentida podrida! Aquest és el correu que va remetre el responsable de seguretat als responsables de cada CEDIS. Així que les persones que fan l'exclusiva dimarts continuaren treballant i les persones del torn de la vesprada s'incorporaren. Diu que en aquell moment no hi havia cap perill i que no va suspendre immediatament les classes perquè podia haver generat problemes d'inquietud, ansietat i fins i tot de pànic textualment. No sé què pensa que va generar a la gent que no va poder arribar a sa casa aquest dia per estar treballant aquí. La vida d'algunes de les quals van estar exposats a un risc real. I en resum, diu que el timing i el resultat de les decisions va ser correcte, que no se pot suspendre les classes per una alerta groga. Jo he fet els deures i segons la informació que he recopilat, la cronologia que vos mostre és la de les alertes de la EMET i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. En el torn de paraula, els representants dels estudiants li van pegar un bon repàs al rector, del qual destaque que li preguntaren per què suspèn el forompleo per una acampada no massa nombrosa amb l'excusa de que es comprometia la seguretat i la integritat de la comunitat universitària, però el 29 d'octubre, amb alertes taronges i roges des de les 7 del matí, no es suspengué res fins a les 2 de la vesprada. I a més, algunes persones no van rebre el correu de suspensió de les classes fins a les 22 hores. I que si la universitat no pot garantir una comunicació eficaç i ràpida en un cas d'emergència a la seva comunitat, si això no és una raó més per a suspendre les activitats molt abans. I si els representants de l'estudiantat estaven mosquejats, imagineu-vos com estàvem el del PTGAS. Com vos he ensenyat abans, tots els responsables del CEDIS rebreren un comunicat a les 13 hores dient que el PTGAS teníem que seguir treballant amb tota normalitat amb una alerta roja. Uns 46 minuts després d'aquest correu, jo mateix vaig parlar amb el nostre gerent per demanar-li que enviara la gent a sa casa. I la veritat és que no vaig tindre que convèncer-lo massa. Estava d'acord i va prendre la decisió de que tot el personal de fora de la ciutat de València se n'anara a casa. Uns 30 minuts després va enviar una comunicació, però es va enviar per correu, que ja estava saturat com se queixaven els estudiants. I la gent amb més sort el va rebre a les 9 de la nit. Jo, per exemple, no el vaig rebre mai. Els directors de centre, de departament d'institut i els caps de servei mai van rebre aquesta instrucció. I a les xarxes socials jo només l'he trobat com a segona piulada d'un fil de X. A més, la universitat s'ha passat el seu protocol d'autoprotecció pel forro. L'única resposta del rector a les crítiques de l'estudiantat i del PTGAS, doncs en la meva opinió, una mostra de supèrbia i cap capacitat d'autocrítica. Una pena que el torn obert de paraula se censura als vídeos. Jo li vaig pregar al rector que farà un toc-toc dels seus i li diguera a tota la comunitat universitària el que acabava de respondre'ns allí. Del PDI, només una directora de departament va qüestionar les decisions i la manca de comunicació. Crec que no és possible deixar-ho córrer. I si no fem res, ho tornaran a fer. Així que en el moment adequat li demanarem responsabilitats. En el Consell Ordinari del 29 també es van aprovar les relacions de llocs de treball del PDI i del PTGAS, ambdues rebutjades en la mesa de negociació. Abans, la universitat simulava una negociació i inventava unes justificacions
i després feia el que li donava la gana. Ara ja ni s'ocorren. Jo vaig votar en contra de les dos, la del PDI, perquè el vicerrector, que no pot interpretar que l'antiguitat del professor associat i els triennis no són el mateix, tot i que tinguen regles diferents, sí pot interpretar la LOSU literalment al contrari del que diu, i canvia dedicacions del professorat associat Law i inclús va crear places d'associat Law un any després de que entrara en vigor la LOSU. I la del PTGAS? Perquè és més del mateix. Creació de llocs de CAP i amortització de llocs base. Quan siguem tots CAPs i estem tot el dia reunits, pues ja veurem qui tramita expedients, prepara les pràctiques, atén les consergeries, biblioteques o en esports, per ficar un exemple. També aprovaren la bufanda del pas d'èlit, que si no saps què és, et deixen links en els vídeos dels 3 anys anteriors en la descripció. 62.000 euros de productivitat per a uns pocs que no s'avalua i que de vegades corresponen a càrrecs que fa anys que no s'ocupen. Més de 60% per a persones amb càrrecs que, en la meva opinió, no se'ls ha afegit funcions ni responsabilitats extres als seus llocs de treball. Vamos, sobresueldos. Amb això tindrien per a pagar 2 treballadors del grup C durant tot l'any. Però millor que uns pocs passen un bon Nadal, que per això són d'èlit i triats a dits. De la resta, poc més a destacar. En la sessió extraordinària del 7 de novembre es va aprovar, o tal vegada només es van informar, perquè jo documentació no vaig veure cap, de les mesures extraordinàries per als efectes de la dana. I com que s'està fent llarg, pues fins ací. Com vos deia al principi, estic indignat i mosquejat. Sé que només qui pren decisions s'enganya, però no seguir un protocol d'autoprotecció no és una errada, és una negligència. Convocar eleccions perquè penses que et convé i amagar-les fins a l'últim minut per treure avantatge dels adversaris tampoc és una cosa bonica. Tanmateix, hi ha gent que sent orgull UPB de tot això, doncs que no li acaba petant en la cara. Ens veiem en el Consell de Govern d'abans de Nadal.